En nom del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya té la paraula la il·lustre diputada senyora Patricia Gomà. Gràcies, president. Diputats, diputades. Miri, senyora Pifarré, no ens vulgui confondre. Presenta una moció que qualificaria com a gremial, una moció corporativa pels damnificats de Convergència i Unió. Per tant, està clar que els hi votarem en contra i li exposaré molt clarament els motius d'aquest vot en contra. Vostès el que demanen en els 3 primers punts d'aquesta moció és que el personal cessat o que pugui cessar se li assigni amb caràcter definitiu un lloc de treball del nivell corresponent, que a més les retribucions se li mantinguin íntegrament i que això s'incorpori a les lleis de la funció pública. Doncs bé, la proposta que ens plantegen no és respectuosa amb la normativa vigent, va molt més enllà, perquè la normativa vigent estableix uns supòsits d'adquisició amb caràcter definitiu de llocs de treball i aquest no és un dels supòsits, per tant no poden demanar una cosa que la llei no permet. Actualment sap perfectament que els funcionaris que són cessats es posen a disposició, queden a disposició del secretari general del departament que ha d'atribuir-los un lloc provisional en el mateix departament i en la mateixa localitat. I a més aquests funcionaris el que tenen és dret a la retribució bàsica, també el complement de destinació que equival al grau personal consolidat i evidentment cobraran o la retribució pel complement específic és aquell que correspon al lloc de treball que passin a ocupar. Per tant, votarem en contra d'aquests 3 primers punts de la moció per anar més enllà de la normativa aplicable, tot i que, com vostè sap, també s'està avançant en el desplegament de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i tot i que s'avança en la normativa de la funció pública, el plantejament que vostè proposa és excessiu. No es poden analitzar, a més, de forma independent aquest sistema de provisió de nous llocs de treball, sinó que s'ha de fer en coherència amb tota la normativa sobre funció pública. Haurien, creiem, des del nostre grup parlamentari, de retirar aquesta moció que demana al Parlament un incompliment de la llei. Després, continua el punt 4 de la seva moció instant el govern que convoqui els concursos específics de lloc de treball per a llocs singulars i llocs de comandament. Bé, tornen a equivocar-se o desconèixer la normativa perquè no és el govern qui convoca aquests concursos, sinó que ha de ser el titular del departament on estigui escrita la plaça de la convocatòria i així ho estableix el decret 123/1997, també el tercer acord general de les condicions de treball d'àmbit d'aplicació de la Mesa General de Negociació de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, que està en vigor fins a 31 de desembre de 2008, també incideix en aquest fet i a més vostè sap que la Direcció General de la Funció Pública facilita mensualment i promou constantment la provisió definitiva d'aquests llocs de comandament i singulars a través de concurs específic i a través de lliure designació pels 2 mecanismes. Per tant, això ho estem fent. Ens demana coses que s'estan complint més enllà del que vostè demana. I per últim, en el punt 5è de la moció, demana la planificació dels processos selectius. Miri, tant la planificació com la cadència ja van ser acordats el novembre del 2005 i plasmats en aquest tercer acord general sobre condicions de treball que abans l'esmentava i va ser planificat dels anys 2005 al 2008. Per tant, vostè coneix, i si no, doncs li explico, que la Generalitat realitza convocatòries de manera biennals pels cossos generals i de manera triennals pels cossos especials. A més, hi ha una oferta pública d'ocupació on s'inclouen les places pressupostades vacants i a més en la convocatòria posterior a l'oferta pública s'hi addicionen un 10% de places objecte de l'oferta. Per tant, creiem que no té sentit una petició de planificació quan aquesta ja hi és, s'està fent des de l'any 2005 i a més els ciutadans hi poden accedir amb tota facilitat a través de la web del mateix departament. Per tant, per tots aquests motius esgrimits, votarem en contra de la moció que ens presenten. Moltes gràcies, senyor president, senyors diputats. Gràcies, senyora Gomà.